Puntes, primer peu dret, tou estrats, 5, 6, 7 i 8. Punta dreta, baixa, punta esquerra, baixa, tisores. Amb la dreta i un temps. Punta esquerra, punta dreta, tisores, esquerra, creuem i un temps. Bany, quart, amb un temps, un quart més i creuem i un temps. Dreta, junto, pas davant, un temps, juret cap a les... i pas. Roc, incet, roc, i dreta enrere, roc amb l'esquerra davant, pas, loc, pas, un temps, dreta, mitja, un quart i un temps, darrere, costat, creuem i un temps, costat dreta, junto, esquerra, ve baixa, obrim, un quart, juntem, obrim, quart, dreta, junto, deixo pes per començar. Primer, peu dret, 5, 6, 7 i 8, i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Comencem. Punta dreta i punta esquerra, tisores amb la dreta. I punta, tisores amb l'esquerra. Bany, quarta volta, temps, un quart, més creuem, temps, dreta, junto, pas, temps, girem a la dreta i un pas, amb la dreta, roc incet, roc darrere, kick, enrere, roc esquerra, pas, bloc, pas, un temps, mitja amb un quart, darrere i per davant, i dreta, junto, esquerra, junto, ve baixa, quarta volta, ve baixa, quarta volta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 19, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64. Punta dreta, punta esquerra, tisores amb la dreta. Punta esquerra, punta dreta, tisores amb l'esquerra. Bany, quart a la dreta, un quart més creuem. Temps. I davant, mitja volta a la dreta. Roc davant i roc darrere, kick enrere, roc esquerra, pas, loc, pas, mitja i un quart. Temps darrere, costat, creuem. Dreta, junto, esquerra, junto, ve baixa, amb un quart, ve baixa, amb un quart, començaríem punta, tisores amb la dreta, punta esquerra, punta dreta, tisores amb l'esquerra, dreta, quarta volta, un quart, més creuem, dreta, junto, davant, mitja volta a la dreta, roc davant, roc darrere, kick, dreta, roc esquerra, pas, loc, pas, mitja i un quart, darrere, costat, creuem, dreta, junto, esquerra, junto, ve baixa, amb un quart, ve baixa i comencem. Dreta, punta esquerra, tisores amb la dreta, punta esquerra, punta dreta, tisores amb l'esquerra. Bany, quarta volta, un quart, més creuem. Dreta, pas davant, mitja volta, dreta i pas. Roc incet, roc i kick enrere, roc esquerra, pas, loc, pas, mitja, quart, darrere, costat, creuem. Dreta, esquerra, ve baixa, quarta volta, ve baixa, començarem. Punta, tisores amb la dreta, esquerra, dreta, tisores amb l'esquerra. Bany, amb un quart, més creuem, dreta, junto, pas, mitja, pas. Roc davant i roc darrere, kick enrere, roc esquerra, pas, loc, pas, mitja i quart. Darrere, costat, creuem. Dreta, esquerra, ve baixa amb un quart, ve baixa a l'última. Punta, tisores amb la dreta, esquerra, dreta, tisores amb l'esquerra. Bany, amb un quart, més creuem, dreta, junto, pas, mitja dreta, roc step, kick enrere, roc esquerra, pas, mitja i quart. Darrere, costat, creuem. Dreta, junto, esquerra, junto, ve baixa amb un quart, ve baixa amb un quart. Punta, tisores amb la dreta, punta, tisores amb l'esquerra, bany, dos, quart, i creuem, dreta i pas, mitja pas, roc step, kick enrere, roc esquerra, pas, mitja quart, darrere i creuem, dreta, esquerra, ve baixa amb un quart, comencem, no sento res, tisores amb la dreta, punta, tisores amb l'esquerra, bany, amb un quart, més creuem, dreta i davant, roc, pas, mitja i quart, darrere creuem.
baixa, quart. Comencem! Tisores, esquerra, dreta, tisores, quart més, dreta i davant, pas, mitja pas, brot, tic, brot, cas, brot, pas, mitja i quart. Costats, bé baixa quart, bé baixa quart, comencem. I'm not drinking, gets me thinking. Va, un quart, tic, creuets, dreta, junto, pas, mitja pas, brot, pas, mitja i quart. Costats, bé baixa, quart, bé baixa i comencem.